València, si valencianes, feu-vos llenya que ve el fred, no vos la feu d'argelaga, feu-vos la de romeret, de romeret. Una vegada més, tornem a estar les per la diada del País Valencià. Avui som aquí per reivindicar la identitat del nostre poble, per reivindicar una diada feminista, antifeixista i antiracista. Per totes les encausades, per les preses polítiques de l'Estat i les preses en el CIE, seguirem avant. La nostra vida no millorarà mentre no canviem el sistema que fa d'aquestes institucions autonòmiques una expressió més de dominació nacional i de classe. Cal defensar sense embuts un programa d'immersió lingüística que facin de la nostra llengua un vehicle de cohesió arreu dels països catalans. Unim-nos perquè només juntes podrem aconseguir uns països catalans independents, feministes i socialistes. Els furs.